A la ciutat perduda. La llum era molt clara a la ciutat perduda. Al carrer del col·legi, ple de fang, hi havia horts amb algun presseguer que es tornava tot rosa quan floria. La ciutat era informe allà, els horts, algun xalet, magatzems, un taller d'escultor, un obrador de cubanos i neules, un estanc, una tasca, un ferrer i un baster. El pati, sota els plàtans, arrenglarats en files, érem com cols i bròquils d'aquells horts. Al migdia passàvem davant d'una caserna on soldats desvegats s'estiraven al sol tot esperant el ranxo. El riu era fangós i quan plovia molt s'enfadava. No el podíem creuar per la passera. Embarraven el pas a cada banda amb cordes. Eren temps de campanes. Campanes dels rellotges, campanes que tocaven a missa i a mort. Les campanades eren part de l'aire. Plovia molt sovint. L'aigua baixava pels carrers i les escales, tot era relliscós i feia molta fred a l'hivern. Sempre havíem de dur guants, passamuntanyes, bufandes. De tant en tant hi havia molta boira i des del pont de pedra no es veia res. Anàvem per la boira, desconcertats, com es va dins d'un somni. Hi havia dies clars, també, quan feia tramuntana. El cel es tornava ben blau i les muntanyes les podies tocar. La neu del Canigó gairebé t'encegava. La confiança semblava com més forta aquells dies, però duraven poc i tornava la boira, la fred i la humitat. Passaven trens expressos que anaven cap a França, que venien de França. Les màquines xiulaven, treien fum i carregaven aigua per una trompa grossa i el cargol feia olor de fàbrica i d'hivern. Quan feia molta fred, es glaçaven les basses i podies creuar el riuet del jardí de la Devesa i jugar a trencar el gel. A vegades tenia un pam de gruix. Els estius feia molta calor, una calor humida i enganxosa. Hi havia una piscina municipal i una pista d'hoquei per patinar-hi al vespre i les ombres espesses dels plàtans centenaris. El Ter baixava lent. Plàcids miralls d'aigua rosada reflectien els núvols de la posta enmig dels rierencs. Hi havia festes, fires de bestiar, soldats que desfilaven, processons, rosaris de l'aurora, vetlles nocturnes. I passava Nadal amb fira de viram, missa del gall, pessebres, Setmana Santa amb pifres i tambors i corpus amb ginesta i clavells esclafats pel pas lent dels soldats. La gent es resignava a l'atzar de la vida. Mirava de trencar l'ensopiment amb alguna passió més o menys amagada. Es distreia amb el futbol, el ball, els toros i les botxes, pujant els àngels, anant a berenar a la Font dels Lleons o anant d'excursió a Roca Corba, al Far o a la Salut, o bé a caçar bolets quan era temps. I poca cosa més. Diumenges curts, els dilluns arribaven impertèrrits. Hi havia un bisbe, canonges, capellans, un hospici, un hospital, molts convents, un general, casernes, governador civil, policies, un inspector del timbre, un delegat d'Hisenda, un parell de notaris, advocats, jutges, mitja dotzena llarga de farmàcies, pocs metges, un equip de futbol i la Guàrdia Civil. Tothom es coneixia, sabia qui era qui, sabia les històries amagades, romàntiques, patèrboles. Els nens creixien moderadament. Alguns en feien prou per sentir-se més homes amb un bisonte fumat d'amagatotis i per no estar tan sols amb alguna amistat particular intensa a un punt sentimental. La carn, passos precaris i dolors precoços, estava condormida, la mar de nenes lluny. Hi havia 4 o 5 cines on feien programes dobles, pel·lícules de guerra, de cowboys, de romans, de policies i alguna de més forta, gravemente peligrosa, com Hilda o Arroz Amargo. Si algun jove catòlic atrevit es decidia a veure-les, ho feia d'amagat. Després se'n confessava. Per fires, alguns anys, hi havia òpera al vell municipi.
Començava a fer fred i les senyores treien els renards i els motons i aplaudien a Ida o Madame Butterfly estarrufades a les seves llotges. Suraven flocs intermitents de benestar. Hi havia una insistència una mica somorta per part de la vida. Els anys passaven lents i així es teixien, lentes, les ombres de la història a la vella ciutat meva, perduda.